Hola, benvinguts tots i totes en aquest quasi, anava a dir, darrera sessió d'aquest cicle d'activitats al voltant de les cultures del Pròxim Orient, però no, no la darrera, perquè demà tenim un taller de cuina a la universitat, per tant, demà encara mos toca la cloenda, no?, d'aquest cicle d'activitats. I tant avui com demà tenim amb nosaltres a Pius Alibec, filòleg, traductor i restaurador. Vos faré 5 cèntims un poquet de la biografia de Pius, per aquells que no el conegueu, tot i que les seves activitats són múltiples, jo n'he triades algunes, i després, si ell vol afegir qualque cosa, ja vos ho contarà ell. Va néixer a Iraq, va estudiar filologia anglesa a Bagdad i després va anar a Londres, on va continuar els seus estudis. L'any 1981 va arribar a Barcelona, ciutat on encara avui resideix, i ell ha treballat, podríem dir que dos camps que moltes vegades han anat de sa mà. Per una banda, treballar com a lingüista, treballant la lingüística històrica comparada i l'evolució de les llengües. Pius diu que per ell la llengua i la cuina van molt de sa mà. La cuina i la llengua són com les branques d'un mateix arbre, no?, que creixen, parteixen d'una mateixa arrel. Ell ha col·laborat també en diversos mitjans de comunicació. Destacaré, per exemple, la participació en el programa de Catalunya Ràdio Els viatgers de la Gran Anaconda amb el seu apartat Paraules viatgeres, que tractava precisament de l'origen de les paraules, les arrels de les paraules. Ha estat professor de llengües a diferents acadèmies i a la universitat. També ha col·laborat en el programa europeu Manomet, un programa dedicat a salvaguardar el patrimoni manuscrit del Mediterrani Oriental. Va obrir l'any 1997 un restaurant en el barri de Gràcia, Barcelona, Mesopotàmia, que és on jo el vaig conèixer i on un dia vaig anar a sopar amb ma mare i quan va saber que érem de Mallorca me va dir que l'origen del tombet era d'Iraq. I a partir d'aquí a partir d'aquí hem anat establint contacte. Ara avui li deia, quant d'any fa que te vaig convidar? Perquè, clar, aquest taller jo l'havia pensat abans de la pandèmia. Bueno, ha arribat el moment. Si vos fa ganes conèixer la seva biografia, que és superinteressant, i coses de molt de països, vos recomano aquest llibre que va publicar l'any 2010. 2010? Sí. Arrels nòmades, fantàstic. No sé per quina edició va, perquè... Cinquena. Sí, mira, jo tinc la darrera. És un viatge apassionant que vos recoman i jo me callo i vos deixo en Pius Alibec. Moltíssimes gràcies per acceptar i per estar avui amb nosaltres. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. Gràcies per ser-hi, per venir. Això del tombet, a veure... Jo he intentat esbrinar una mica la història i l'origen del tombet i no m'ha convençut massa l'explicació que donen els especialistes d'aquí, perquè diuen que es diu tombet perquè es remena. I actualment el tombet mallorquí no es remena. A més, quan remenes uns ous amb qualsevol cosa, dius remenat d'ous, no dius tombet d'ous. Per tant, vaig concloure que l'origen de la paraula no venia de tombar, remenar, sinó de tombar, donar la volta, i com hi ha un plat molt tradicional i molt antic de Mig Orient, és tan tradicional i antic com a l'Iraq, com a Síria, Líban, Palestina, tots els països de Mig Orient, que és un plat que es tomba, i es diu maqlubi, que vol dir tombet, exactament. Llavors vaig concloure que podria ser l'origen de la nominació del nom, ja que parlem de cuina mallorquina, doncs el tombet o el tombot també es fa a la península, no? A les zones de Castelló, de Múrcia, però, per exemple, a Múrcia el fan amb cargols, no? I també em preguntava, dic, el tombet... Avui dia vostès el fan amb patata, pebrot, però fa 4 dies no hi havia ni patates, ni pebrots, ni tomàquet. Llavors, amb què feien el tombet?
o no hi existia el tombet aleshores. O el feien a l'antiga, en lloc de la patata, com a carbohidrat, posaven arròs. No? I les verdures de l'hort, que eren doncs, ceba, esbergínia, perquè la resta no existia, ni la patata, ni el tomàquet, ni això. I curiosament, nosaltres el tombet que fem allà és amb arròs, esbergínia i també li afegim alguna mena de proteïna, que pot ser pollastre o carn. Que també el tombet mallorquí, segons alguns períodes, s'ha fet també amb peix o amb alguna mena de carn, a part de les verdures, no? Bé, això és perquè has mencionat el tombet. Ara entrem en matèria. A veure, jo sempre he dit on hi ha història hi ha bona cuina. I Mallorca té prou història com per tenir bona cuina i a més té prou saviesa i prou tradició popular com per no només mantenir la cuina tradicional, sinó anar millorant-la, evolucionant-la i fins i tot adaptant-la als nous temps. No? I això es veu, aquí hi ha bona cuina. I bona cuina basant-se en el bon producte autòcton. No? Per entendre una mica tot el que és la interacció que pot haver al llarg de la història entre les diferents cuines o fins i tot les diferents cultures, perquè la cuina és cultura, hi ha alguns conceptes bàsics que els hem de tenir present, ens ajuden a entendre i ampliar una mica els horitzons, no? de la nostra percepció. Primer de tots és que tot el que és viu, tot el que és viu, fauna o flora, no ha aparegut de manera simultània a diferents indrets del món, sinó va aparèixer en un punt del planeta i des d'aquell punt ha anat emigrant i adaptant-se al seu nou entorn. Per entendre'ns, l'esbergínia. L'esbergínia no va néixer a Àsia, Àfrica o Amèrica al mateix temps o en diferents temps. No. Va néixer en un punt del planeta en la seva forma més primitiva i a mesura que va anar bellugant-se, tant per mèrits propis, naturals, com per l'acció de l'home, doncs s'ha anat adaptant als diferents climes i als diferents entorns i per això ha anat canviant i variant. Fins que arriba la intervenció de l'home, llavors aquests canvis ja són molt més artificials. Per exemple, aquí, fins fa poc, teníeu l'esbergínia de color lila i pràcticament la negra no existia. Però avui dia he passejat per les botigues de verdureries mentre estaves fent temps i hi ha tant la de color lila vostra com la negra. Hem d'entendre per què tenim esbergínia negra. Perquè simplement els productors, les indústries alimentícies, doncs, han descobert que la negra és molt més resistent i pot durar molt més. Per tant, el que es promociona més és l'esbergínia negra. O igual passa amb l'all. Avui dia, doncs, l'all de tota la vida és l'all morat. Però tu vas a comprar i trobes molt all blanc i molt poc all morat. I si trobes all morat serà del pagès de torn. Per què? Perquè l'all blanc té una resistència de 6 mesos abans de començar a fer-se malbé, mentre el morat només té de 3 mesos. I la variant blanca és originària de la Xina. Llavors cultivem molt més blanc que no pas morat. Aquest és un concepte bàsic per entendre una mica l'evolució. Per tant, l'esbergínia, per exemple, com en el seu estat primitiu, la primera esbergínia que va aparèixer al planeta va aparèixer a la frontera entre Pèrsia i Afganistan. I la pastanaga també. Com dieu vosaltres, la pastanaga? La pastanaga. Teniu una altra paraula, no? Sí.
Sí, sí, sí. Sí, bueno, t'ho explico. Igual que la pastanaga va aparèixer també en aquella zona. I d'allà ha anat viatjant. Llavors, la vida que ha anat viatjant s'ha anat adaptant. Per exemple, a què teniu esvergínies blanques? No? Doncs l'esvergínia original, quan va sortir d'allà, era de color pàl·lid, blanc. I a mesura que ha anat canviant de clima, ha anat adaptant-se als nous climes, llavors ha anat adquirint moltes tonalitats. I quan l'esvergínia va entrar al nou món, doncs, com tot el que entra de nou en qualsevol societat, doncs en principi hi ha por d'acceptació, no? Llavors, quan va entrar a Europa, tenia fama, mala fama. Es considerava una verdura que provocava bogeria. I per això, en italià, com es diu l'esvergínia? Melangiana. Mala, mela, que vol dir fruit, insana. El fruit que provoca insanitat, que pot provocar bogeria. Però amb el temps es van adonar que es podia aprofitar. I en anglès, en anglès americà, quan els espanyols van introduir l'esvergínia a Amèrica després de la conquista, doncs en anglès americà l'esvergínia es diu eggplant, la planta dels ous, perquè feia unes boles com de la mida d'un ou d'una oca de color blanc. La pastanaga originària és de color blanc, groc i morat. I s'ha anat adaptant amb el temps amb els diferents llocs, no? La pastanaga que mengem avui dia majoritàriament, que és de color carbassa o color pastanaga, no? Color taronja, és perquè en els Països Baixos, durant el temps de Mendel va començar a creuar per millorar la producció, sabeu la història dels pèsols i de les... això, doncs van començar a fer el mateix amb l'esvergínia, amb la pastanaga, fins que van arribar a adquirir, crear una pastanaga de color taronja, de color pastanaga, i van adonar-se que aquesta pastanaga era molt més resistent a les malalties, era molt més productiva. Llavors va entendre en decrement de les pastanagues originals. Fins i tot, pot ser cert o no, diuen que van anar creuant diferents pastanagues fins a aconseguir el color taronja en honor de la família Orange. I avui dia mengem pastanaga de color taronja. Igual que vosaltres aquí compreu pastanaga morada o pastanaga taronja, jo a l'Iraq, quan anava al mercat amb la meva mare, compràvem pastanaga taronja o pastanaga morada, i fins tot pastanaga groga i pastanaga blanca. Hi havia tota aquesta varietat de pastanagues, però totes aquestes varietats van desapareixent en decrement o a favor de les espècies més resistents. Un altre concepte per ajudar-nos a entendre tot aquell tema evolutiu és que l'home no va cuinar per plaer, sinó no hi ha una cuina. A l'inici de la cuina és l'intent de l'home per conservar els aliments. Això què vol dir? Que hi ha el paleolític i el neolític, que he parlat de fa uns 20.000 anys, l'home a les coves, doncs durant la primavera es permetia baixar de les coves i buscar-se menjar, i en realitat hi havia menjar molt abundant. Però després s'amagava a les coves, normalment triaven unes coves altes per estar protegits i a prop d'un recurs d'aigua. Llavors, en aquestes coves que passava tot l'hivern, n'estava menjar i llavors havia de conservar el menjar. I això és la cuina. La cuina de la humanitat comença amb l'intent de l'home de conservar el menjar. La primera manera de conservar els aliments en quant a les cereals, llegums, per conservar-les les has de matar, perquè si no, quan arriba el bon temps, comencen a brotar. D'acord?
I una manera de matar-les és trencar-les. Així no broten. I després es va adonar que les peces de carn que guardava a la cova, les peces que guardava a prop de la llar de foc, sempre hi havia al centre de la cova un foc, les peces que guardava a prop es conservaven millor que les que estaven guardades lluny del foc. Llavors va descobrir que el fum ajudava a conservar. Llavors, fumar l'aliment, sobretot les carns, és la primera manera de conservació de la carn de la humanitat. No? I amb el temps, doncs, evidentment, va descobrir que podria també domesticar els animals, perquè una manera de conservar els animals era mantenir-los vius, perquè es guardaven molt més vius que no pas morts. Llavors, segons quins animals, es va adonar que els mantenir-los vius no tenien por a l'home i podia crear una relació de convivència amb aquells animals. És quan comença la ramaderia, per d'alguna manera, la cria d'animals, i posteriorment, quan baixa de les coves els assentaments a prop dels recursos d'aigua, és quan descobreix l'agricultura. Tenim constàncies de que l'agricultura es va descobrir fa més de 12-13 mil anys, però la constància inequívoca i més ferma que tenim és que al nord de Mesopotàmia, el nord de Mesopotàmia vol dir el nord de l'actual Iraq, Síria i el sud de Turquia, tot allò és el nord de Mesopotàmia, on estan el Tigres i l'Eufrates, van descobrir assentaments que cultivaven el blat des de fa 13.000 anys i fins avui dia. Llavors, això és la constància que, com a mínim, sabem que fa 13.000 anys el cultiu constant d'aquest cereal ja existeix. I una altra cosa que hem de tenir present, tornant al primer punt, tant el blat, no blat de moro, sinó el blat, i l'ordi i el sègol van aparèixer a la Gran Mesopotàmia, a la zona del Tigris i l'Eufrates, sobretot a la zona nord, a la Meseta. I d'allà han anat migrant a la resta del planeta i s'han anat adaptant. Llavors ja tenim una presència d'un aliment tan bàsic com pot ser el blat, que ja ens arriba a Mallorca des de Mig Orient. I després tenim l'esvergínia, la pastanaga, els cítrics, la llimona, la taronja, que són més originaris d'Àsia Central, que ens arriben també a través de Mig Orient. Perquè des de Pèrsia, Xina, entren a Mesopotàmia, de Mesopotàmia arriben a la riba de la Mediterrània i d'allà creuen la Mediterrània i s'instal·len a la riba occidental de la Mediterrània i a partir d'allà a les illes que hi ha a la Mediterrània. Ens consta que també que el neolític és originari de tota aquella zona, del sud de Turquia, al nord de l'Iraq, a les coves on vivien, i des d'allà va anar esparcint-se, per dir-ho d'alguna manera, per l'antic món. Evidentment va arribar a la península Ibèrica i consta que, segons els estudis, que a Mallorca arriba cap al tercer mil·lenni abans de Crist. Una mica més tard que la resta, evidentment, perquè qui vol anar a una illa, no? Pensant en els mitjans que hi havia fa tants anys, no? Llavors, tot i que les illes, segons quins dies de l'any, es veuen des de la península, però tot i així és qui vol anar allà. Llavors, si alguna vegada ha anat algú, no sabem per quins motius, doncs s'han instal·lat, i gràcies a això doncs, vivim en aquestes illes. No? Bé, i ens consta que durant el període del Neolític la població aquí a Mallorca
ja practicava la pastura i l'agricultura, sobretot de cereals, no? I un altre producte que també important a la cuina mallorquina, com és l'arròs, doncs ens consta que l'arròs és originari d'Àsia, d'allà entra a Pèrsia, a Mesopotàmia, i es diu, no se sap, però com a mínim es diu que Alexandre el Gran, el 300, el segle IV abans de Crist, quan va conquerir la Índia, doncs ja va donar a conèixer l'arròs a Europa, d'acord? Fins i tot tenim textos grecs que parlen de l'arròs com una planta i parlen de les maneres de cultivar-la i parlen de les seves característiques, però en cap moment tenim constància de que aquest producte es cultivava a Europa. Parlaven de l'arròs com una planta exòtica, no? El que és definitivament indiscutible és que van ser els arabo-musulmans, quan van conquerir la península Ibèrica, qui va introduir l'arròs, perquè ja formava part de la dieta de Mig Orient. Penseu, també per entendre això, perquè no hi hagi confusió, perquè per deixar clar els punts, els arabo-musulmans que van conquerir tot Mig Orient no deixen de ser originaris de la península aràbica, d'acord? Un poble nòmada que desconeixien totalment tot el que era la cultura ja establerta a Mig Orient. Ells somiaven amb l'arribar a la vora l'Eufrates, això es veu més clarament en un mapa, perquè els millors zones de pasturatge doncs eren les zones properes a l'Eufrates, però allò era territori prohibit, perquè antigament hi havia els sumeris, després els acadis, els assiris, els babilònics, els caldeus, d'acord? Llavors, aquests nòmades pujaven i segons el punt de poder, sempre pujaven vorejant el Mar Roig, per entendre'ns. Llavors, segons el punt de poder, anaven cap a Mesopotàmia o anaven cap a Egipte, igual que va passar amb el poble hebreu. També va fer el mateix. Llavors, depenia si el faraó de torn era cruel, anaven cap a Mesopotàmia. Si no, era més fluix o hi havia un buit de poder a Egipte, anaven cap a Egipte. Per això veiem Abraham, el pare del poble hebreu, es va instal·lar, o la seva família s'havia instal·lat a Mesopotàmia, a Ur, i d'allà van anar a Egipte. Per què explico tot això? Per entendre que aquests nòmades que van pujar unificats sota l'Islam, pugen, conquereixen tot Mesopotàmia i després entren al nord d'Àfrica, doncs conquereixen tota una zona de cultura per ells mateixos totalment desconeguda. Llavors, tot el que aporten a la seva entrada a la península ho aporten des de Mig Orient. I un dels productes importants que introdueixen a la península és l'arròs. Llavors, aquest arròs es comença a cultivar a les zones d'aiguamolls o albuferes a la península i a partir d'allà doncs s'introdueix a Mallorca. I com totes les plantes, doncs el canviar d'entorn i de clima, de geografia, es van adaptant i van adquirint noves característiques. Llavors és quan neix ja a la zona de València i Tarragona, els arròs que van portar els arabo-musulmans es va adaptant i crea una nova varietat que és coneguda com la bomba, aquí la bombeta. Doncs amb el temps aquest arròs adquireix unes característiques que no tenen res a veure amb l'arròs mare, amb l'arròs original. I avui dia, per exemple, l'arròs mallorquí, la bombeta, doncs té trets genètics comuns amb l'arròs asiàtic,
però és que no té res a veure amb l'arròs asiàtic. A tot Àsia mai trobareu un arròs bomba, d'acord? I curiosament, aquesta relació, l'arròs crea el plat i el plat crea l'arròs. Vull dir, si tu t'imagines tots els plats d'arròs que es preparen aquí a l'illa, doncs els prepares amb un basmati de la millor qualitat i no valen res. S'han de preparar amb bomba o bombeta. I tu vas a l'Índia o a la Xina i prepares algun plat xinès o hindú amb arròs bomba o bombeta i no val res, no. Llavors, això és la grandària de la interacció entre el producte i la cultura culinària d'un poble, no? Molt abans de l'arribada dels arabomusulmans, doncs sabem que van arribar els fenicis ja cap al segle VII abans de Crist. Els fenicis no deixen de ser una prolongació de tota la cultura de la gran Mesopotàmia. Sumeris, assiris, babilonis, acadis, cananeus, llavors els fenicis no deixen de ser una branca dels cananeus que es van instal·lar vora el mar Mediterrani i es van dedicar al comerç. Llavors buscaven com centres comercials per crear. I van triar l'illa d'Eivissa perquè era just la millor illa per la seva ruta de comunicació. I evidentment van introduir amb ells conceptes i productes de Mig Orient, com l'oli, la fabricació de l'oli i també del vi. I també, evidentment, van introduir coses bàsiques en la evolució d'una societat, que és perquè ells ja ho coneixien, s'havia descobert això a Mig Orient, que era l'arat, per arar la terra, que ja a Mesopotàmia s'havia descobert feia 7 o 8.000 anys, i també una cosa revolucionària que era la roda o el torn, la roda del ceramista, o el torn del ceramista, que es va descobrir cap al 6.000 abans de Crist al nord de Mesopotàmia. L'importància de la roda del ceramista és pràcticament la primera revolució industrial de la humanitat, perquè la roda del ceramista ens permet produir ceràmica en massa. I això què vol dir? Que ens permet produir contenidors per conservar, per guardar i per transportar i per fer comerç en quantitats. Imaginem-nos doncs, la producció d'oli o vi, si no tenim molts contenidors, està molt limitada, però si tenim contenidors, doncs podem produir tot l'oli i tot el vi que volem, el podem guardar i, a més, no només això, sinó podem fer el comerç. I per això trobem fins al fa poc, en la història moderna, doncs el comerç que hi havia a la Mediterrània de vi, de gàrum o d'oli en àmfores. I la Mediterrània està plena d'àmfores. Vull dir, això és una cosa revolucionària. Després dels fenicis va ser el torn dels romans. Els romans van aportar la seva part i algú dirà, però què tenen a veure els romans amb Mig Orient? És que els bizancis van estar tot l'imperi oriental, van estar a la zona que és Síria, Líban, Palestina, tota aquella zona era l'imperi bizanci oriental, no? I els romans, d'alguna manera, eren o són els hereus de tota la cultura grega en tota la seva extensió, vull dir, tant oriental com occidental, no? I pensem que van dominar aquella zona durant més de 8 segles i estaven en conflicte permanent amb els perses, amb guerra permanent.
fins que van arribar els arabomusulmans al segle VII i van acabar amb els dos, tant amb els perses com amb els bizancis, i van conquerir tot l'antic món d'aquella zona. No? Això que vol dir? Que no només l'imperi bizanci va, d'alguna manera, empapar-se de tot el que hi havia a les seves colònies de Mig Orient, sinó també el conflicte entre perses i bizancis, doncs, aportaven coses, perquè un aprenia de l'altre. I els romans, doncs, es van instal·lar aquí. Una de les coses importants que van fer els romans també va ser millorar els sistemes de reg, que ja sabem que els sistemes de regs més antics de la humanitat es van crear a Sumer, a Sumèria. Després hi ha un fet històric, pot ser, és dubtós, vull dir, no hi ha evidències clares, però és molt probable. És que els jueus que van entrar a Mallorca van entrar amb els romans. Això és el que diuen la majoria dels historiadors. I no oblidem que els jueus és el poble hebreu, vull dir, és un poble originari d'Aràbia, per això és un poble semita. Si no sabeu què vol dir això, doncs és molt simple. El segle XIX, doncs, per no crear conflictes de denominacions, quan Europa s'obria a Orient, doncs, Europa sempre ha buscat Mig Orient per necessitat, per on ha estat molt simple, perquè l'Europa cristiana volia entendre la seva religió, i com la religió és originària d'allà, doncs, per interpretar els escrits, doncs no tenien una noció de com interpretar-los, perquè no coneixien el terreny on s'han escrit, ni les tradicions ni els llocs, perquè s'ho podien imaginar. I per això sempre han volgut viatjar a veure o descobrir on s'han escrit els seus llibres sagrats. I una de les tradicions més arrelades d'això està a Montserrat, els monjos de Montserrat, sempre han anat a Terra Santa i d'allà han anat a tot el que és com per llista, seguint, buscant els llocs mencionats, els llibres sagrats, per entendre una mica la seva religió. Llavors, en aquest intent d'entendre, doncs, també era el Mig Orient. Llavors, un sociòleg alemany diu, a veure, per deixar de crear conflictes de denominació, anem a creure en la Bíblia. La Bíblia diu que va haver el diluvi, tothom va morir i els únics que van salvar van ser Noé i els seus fills, Sam, Cam i Jafet. Llavors, estem d'acord? Estem d'acord. Doncs mira, tots venim d'aquests tres. Llavors, els que són fills de Sam són semites, d'acord? Els que són fills de Cam són camites i els que són fills de Jafet som els aris. I així es divideixen la humanitat en tres grups. Vale? Llavors, els semites són tots els que són originaris de la península aràbica. I el poble hebreu, doncs, igual que tots els pobles nòmades de la península aràbica, quan els anys eren de dolents i no hi havia prou menjar o no havia plogut, doncs pujaven, bordejaven el Mar Roig a buscar-se la vida. I, evidentment, es van instal·lar a Egipte i a Mig Orient. I es van anar també empapant-se de tot el que ells tenien, barrejant-lo amb el nou que havien trobat, sempre amb les seves limitacions bíbliques, perquè tenen moltes limitacions que s'anomenen, en quant al tipus de menjar a la cuina, que s'anomena kosher. Això limita molt, però tot i això no vol dir que no hagin adaptat la cuina, i també han introduït molts conceptes de cuina que han enriquit la cuina mallorquina. No? Després d'això tenim l'arribada o la conquista dels arabomusulmans de l'Àndalus,
que van conquerir Mallorca i, evidentment, van portar la seva contribució a modificar l'illa, perquè el primer que van fer, justament aquí a Palma, que li deien Medinat Mallorca, van fer, a part d'urbanitzar la ciutat a l'estil de Bagdad, en estil arrodonit, copiant l'estil de Bagdad, perquè el que hem de saber és molt important, els primers conqueridors de l'Àndalus que van conquerir Mallorca, la seva referència final era el califa de Bagdad. Ho tenien el califa de Granada, però el principal era el califa de Bagdad. Per tant, per ells, imitar un model cultural era imitar el model de Bagdad. I per això van reconstruir la ciutat de Mallorca, el Medinat Mallorca es deia, a l'estil de Bagdad, a l'estil rodó. Bagdad és una ciutat rodona. O com a mínim, el primer Bagdad que es va construir. I també van millorar moltíssim els sistemes de reg i com aprofitar l'aigua del màxim, cosa que va augmentar la producció tant dels cereals com d'altres arbres fruiters, sobretot l'oliver i la vinya. Els primers conqueridors van durar al voltant de 100 anys, fins que van arribar els moràvides, que els van destronar i van conquerir l'illa. I els moràvides tenien la seva fidelitat cap al nord d'Àfrica. Llavors va canviar l'islam moderat que pertanyia a Granada i Bagdad, es va canviar per un islam molt radical, que era l'islam del nord d'Àfrica. I això va canviar també una mica el concepte, el funcionament dels fets aquí, en quin sentit. Per exemple, curiosament trobem el primer període de l'àrabo musulmà aquí a Mallorca que van fomentar el cultiu de la vinya i no només per menjar panses, sinó perquè feien vi. I no només això, sinó hi ha poesies escrites a les illes per poetes andalusins residents aquí, que es diu poesia del vi, que és un gènere que era molt comú a Bagdad. A Bagdad hi havia poetes que només feien poesia sobre el vi. I per entendre'ns, l'islam abbàssida que van construir Bagdad, els abbàssides, era un islam que permetia el vi, no estava prohibit. No, vull dir, l'islam ha passat per diferents fases com totes les religions. Llavors, en aquesta fase el vi estava prohibit. L'islam radical que veiem avui dia, al llarg de la història de l'islam, s'ha vist poques vegades. El radicalisme ha anat a més. I per això veiem aquest gènere, no sé si us sona una cosa que es diu els quartets del Qayyam. El Qayyam, no. No està traduït al català i val la pena llegir-lo. Es diu els quartets del Qayyam. És una de les poesies més traduïdes de la història de la humanitat. Ell és persa, però ell parla del vi com a sinònim de Déu. Vull dir, ell representa a Déu a través del vi, fixem-nos, no? I evidentment, a part del vi, de la cultura del vi, de l'oli, i millorar els sistemes de regs i ampliar la producció, doncs van introduir tot el concepte de cuinar agredolços, barrejar dolç amb salat i agre. I això encara avui dia la cuina mallorquina es practica. Per exemple, doncs feu un bacallà amb mel i sobrassada. És dolç i salat, no? I això també va ser una de les aportacions dels àrabs musulmans, a part de donar-li unes noves dimensions a tot el que és els plats elaborats amb massa, tant com poden ser les crestetes, empanadilles, crestetes, tota mena, la cuina ballar i mallorquina, hi ha una varietat de massa farcida de qualsevol cosa, com les coques.
De fet, de les coques us explico una cosa que és molt interessant. Penseu que avui dia, evidentment, tu engegues el gas i cuines i pots tenir una hora de gas o dues hores, no? Però antigament havíem de calcular perfectament el foc que necessitem, perquè no tenim llenya. No tenim llenya. La llenya és limitada. Per això, per exemple, a la cuina mallorquina o a la cuina mediterrània en general, no hi ha grans rostits, un animal sencer rostit, com pot ser una vedella o una vaca. Al nord d'Europa sí. Per què? Perquè tenen línia en abundància. Línia, perdó. Nosaltres aquí no tenim. Llavors hem de cuidar molt el que gastem. D'acord? Per això, per exemple, tota la Mediterrània, l'estil de fer el que es diu pinxos, broquetes, vull dir, la carn tallada en trossos, posada en un pal i a un foc petit, perquè així aprofito al màxim el que puc cremar. Això és molt important en la evolució del menjar, no? Llavors, el dia que faig pa, les mestreses de casa, no estem parlant d'avui dia, perquè avui dia té un forn elèctric i fa pa. No, no, però antigament, quan el pa s'havia de fer amb llenya, jo no engego el forn de pa cada dia, sinó cada dues setmanes faig pa, o cada setmana. I el dia que la Maria fa pa, la Pilar, que viu a tres cases, i la Ramona o no sé què, s'ajunten a casa de la Maria i tots porten la seva farina o porten la seva massa i aprofiten el forn de la Maria per fer pa. I el dia que la Pilar engega el seu forn, doncs la Maria va a casa seva a fer el pa. És un luxe, no? Hem d'aprofitar. Llavors, el dia que la Maria tenia el seu forn, anaven totes allà a fer pa. Aquell dia, aquelles dones estaven tot el dia fent pa, fent massa, i no estaven per tonteries. Què hi ha per dinar? Doncs té una mica de massa. Què hi ha per esmorzar? Una mica de massa amb saïm o mantega i una mica de mel. Menja. Això és l'esmorzar. I per dinar? Doncs el mateix. La massa amb una mica de ceba, amb una mica d'esbergínia, amb un tros de cansalada i a menjar. I això dona, vull dir, el dia de fer el pa dona, origina tot el que és el concepte de la pizza. D'acord? La pizza no deixa de ser una coca, i la coca és una cosa bàsica en l'alimentació de tota la Mediterrània. Vull dir, a Mig Orient té un nom, aquí es diu coca, i a Itàlia li diuen pizza. I segurament, bueno, jo discutint amb alguns filòlegs italians, perquè li dieu pizza? I evidentment li deien pizza perquè és una massa de pizzare. Pizzare vol dir empentar. L'obren amb els dits. Vale? La coca no la obrim amb els dits. És no. Fan la massa pom, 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 i amb els dits la obren, l'extenen amb els dits. No? Llavors això és pizzare, igual que la mozzarella ve de mozzare, de mossegar, perquè fan la massa gran i van mossegant trossos. Bé, és igual, és un altre, però... això és el que origina tot aquest concepte, i evidentment això va adquirint noves dimensions quan l'altre t'aporta idees, no? Per com fer-ho o com aprofitar-ho al màxim. Per exemple, aquí també hi ha una cosa important, és que quan Jaume I conquereix Mallorca, ara algú dirà, però què té Jaume I, què té a veure amb Mig Orient? Doncs molt, perquè quan conquereix Mallorca també agafa la ciutat de Palma com un centre amb molta estima, no? Vull dir, i intenta crear una ciutat magnífica, no? Llavors, penseu que Jaume I tenia una relació molt estreta, comercial, amb els mamelucs d'Egipte, que era l'últim califat abans de l'arribada dels otomans. Els mamelucs d'Egipte i Jaume I tenien emissaris mensuals que anaven i venien d'Alexandria
a Barcelona. D'acord? I entre ells dominaven tot el comerç de la Mediterrània. Això què vol dir? Dominaven tot el comerç de les espècies. I les espècies són molt importants, perquè les espècies, no perquè donen un bon aroma al menjar, no, perquè les espècies ens permeten menjar carn a l'hivern. Perquè imagineu-vos, fa 400 anys que ja no hi havia neveres, quina carn tu menges a l'hivern aquí a l'illa? Cansalada o embotit? D'acord? Si no tens sal, amb què conserves això? Llavors, una mica de sal, però les espècies són uns conservants. Per tant, i la sobrassada, el que conserva la sobrassada, si volem conservar-la només en sal, no es podria menjar de lo salada que seria. Llavors, ho hem de barrejar. Gràcies al descobrir Amèrica ha arribat el pimienton, no? Però abans del pimienton, amb què es conservava la sobrassada? O existia la sobrassada abans del pimienton? Evidentment que existia, però d'una altra manera. Però a l'arribar al pimienton, doncs a la paprika, doncs ja tenim una espècie abundant, barata, en substitució de les espècies tan cares que venien d'Orient. Penseu que els mercaders catalano-aragonesos s'encarregaven de comercialitzar el producte que portaven els mercaders àrabs de llocs secrets. Els mercaders àrabs mai revelaven el secret d'on portaven les coses. I els mercaders catalano-aragonesos s'encarregaven de distribuir-lo per tota la Mediterrània i de la Mediterrània a la resta d'Europa. I això també va contribuir a la introducció de moltes paraules d'origen àrab en el català, que és en definitiva el xerrem mallorquí, però és, en definitiva és català. Llavors, moltes de les paraules que fem servir són gràcies a aquesta interacció comercial equitativa, d'un a un, d'igual a igual. Vull dir, és molt fàcil dir, per exemple, en castellà hi ha moltes paraules d'origen àrab, però en percentatge d'entrades hi ha tantes al castellà com en català. L'únic que en català no ens adonem que hi són. Per què? Perquè han entrat per via pacífica. Han entrat d'igual a igual, per tant, han entrat i s'han adaptat. I no sonen com estrangeres. Però en castellà no, han entrat per la força del conqueridor. Llavors, el castellà s'ha resistit a adaptar-les. Llavors, encara sonen com a àrabs. Per exemple, tu dius almohada, no? Almohada és àrab, sí o no? Però mai diries que matalàs és àrab. També és àrab. Però és una llengua que entra per la interacció i s'adapta com si estigués a casa. O, no sé, com alfombra. Alfombra és àrab. Però mai diries que catifa és àrab. Doncs és àrab també. Per què? Perquè s'ha adaptat. Perquè ha entrat pacíficament. Llavors, Jaume I què va fer? Va portar tot el concepte dels mercaders aquí i es va començar a fer el comerç des d'aquí, des de Mallorca, amb col·laboració de mercaders genovesos i pisans. Penseu que això va ser molt abans del viatge de Marco Polo. Perquè Marco Polo, què és el que volia? Quan Gènova i Nàpols comencen a haver uns prínceps i amb riqueses, amb inquietuds pel coneixement i tot això, doncs volen també entrar en el joc del comerç de la Mediterrània. Però clar, els proveïdors ja tenen els seus clients, no? I els xinesos i els hindús sempre havien comercialitzat amb els mercaders àrabs, perquè han de canviar d'intermediari. Llavors, el viatge de Marco Polo era per convèncer els xinesos i tot això, o tota aquella zona, perquè acceptessin a fer tracte comercial amb els nous poders d'Europa. I així es va desbancar els mercaders catalano-aragonesos. Jo no sé com vaig de temps.
Sí, perquè jo començo a parlar i no paro, hores. Llavors, també el concepte del el que anomenem pasta, espagueti, no? O el fideu, que forma part de la nostra dieta, abans de que els italians ens portin el concepte del espagueti. Vull dir, el fideu és mil·lenari, d'acord? Llavors, això té a veure amb el que us deia, que quan un producte surt del seu origen, on va néixer i va viatjant, llavors, a mesura que vagi viatjant, es va adaptant al nou clima, al nou entorn. Però no només això, sinó els nous propietaris del producte, doncs, segons el seu clima i el seu entorn, conserven aquest producte d'una manera o una altra. Llavors, si agafem el blat, surt de Mesopotàmia. A Mesopotàmia com el conservaven? Doncs, primer, trencant-lo, perquè així no brota quan arriba la primavera. Segon, mullant-lo, perquè la gent gran i els nens, vull dir, per això hem trobat, quan es troben a la prehistòria, totes les dents estan desgastades, perquè, clar, menjaven coses dures. Per tant, si les trobem amb aigua, la gent gran, que no té prou dents, o els infants, ho poden menjar. Llavors l'estovaven. Després van descobrir que en estovar-lo aquella aigua alimentava tant com el mateix gra. I ja tenim la primera cervesa. Vull dir, penseu, aquí sempre s'ha dit que els romans, la paraula salari ve de sal, perquè pagaven els custodians, els guardes de les rutes de sal, amb sal, no? Però a Mesopotàmia, estem parlant dels sumeris de fa 6.000 anys, els treballadors se'ls pagava amb cervesa, que es deia pa líquid. És el pa líquid. De fet, la cervesa, tu prens una cervesa natural, t'alimenta igual que una barra de pa, si és natural, perquè és pa líquid. D'acord? Llavors, i després, una altra manera és triturar-lo. D'acord? I una altra manera, després de vull dir, fins i tot faig farina, quan es fa farina, la farina quan aguanta, si és natural? Doncs al cap de 5, 4, 5, 6 mesos ja comença a tornar rància i comencen a aparèixer bitxos. Per tant, aquesta farina la he de matar també, una altra vegada. Llavors, si mullo aquesta farina amb aigua i la seco al sol, aguanta molt més. D'acord? O, si el gra el bulleixo, un cop bullit, la seco al sol, aguanta molt més. Llavors ja tenim el que s'anomena el blat escairat, que aquí a Mallorca no ha tingut èxit, no existeix, però a l'illa veïna Menorca, doncs l'arròs de la terra encara, vull dir, sempre ha existit i ara s'ha recuperat i ara sembla una cosa exòtica, quan era la menja de la pageseria de tota la vida, perquè és un aliment molt fàcil de fer. I simplement tu asseques, bulleixes el gra, l'asseques al sol i quan el vols menjar, doncs el cuines, el menges. Llavors, a Menorca l'han canviat, en lloc de bullir el gra, que això seria el búrgol, el famós búrgol, és el blat bullit, assecat al sol i amb un molí de pedra trencat. Llavors, el blat, l'arròs de la terra, el que van fer, no el bullim, l'assequem i el trenquem, i el deixem en remull la nit abans, com si fossin cigrons. Però, en definitiva, el resultat és el mateix. I això ha entrat a la Xina. A la Xina han adaptat el seu clima a la seva cultura, llavors han conservat d'una altra manera, i al nord d'Àfrica ha entrat també, i al nord d'Àfrica el conserven d'una altra manera. Llavors, què tenim? Tenim cultura, la primera cultura del blat que ens dona el búrgol, que és el blat escairat, la segona cultura, que és la Xina, ens dona el que és el fideu, que va ser la seva manera de conservar-lo, i la tercera cultura, que és del nord d'Àfrica, ens dona el cuscús, que és la seva manera de conservar-lo. I això és la grandària, no? Vull dir, d'aquesta interacció entre les diferents cultures, perquè després què passa? Que els xinesos transporten la seva manera de conservar
a Mig Orient. I Mig Orient transporta la seva manera de conservar a la Xina. Llavors, i comencem tots a intentar conservar com l'altre si, sempre i qui podem. No? Per exemple, doncs, jo recordo a la meva infància, al nord de l'Iraq, els fideus, la meva mare els feia de tota la vida. Vull dir, abans de, la meva mare ni sabia que existia una cosa que es deia Itàlia. Per ella existia el papa de Roma, però Itàlia no sabia el que era, però ella tota la vida ha fet el fideu. I té un nom, acadi, vull dir, el nom del fideu en arameu, perquè la meva llengua materna és l'arameu, ho dèiem en arameu, però es remunta a l'acadi. Llavors els acadis ja feien fideus. I de fet, molt abans de l'arribada de Marco Polo, tothom, la teoria, o tothom diu que Marco Polo va portar el concepte del fideu des de la Xina, no, al sud d'Itàlia ja portaven des del segle VII menjant fideus, perquè els havien après dels cartaginesos, dels nòmades libis que arribaven a Tunísia, a Cartagena, i llavors ja un aliment pràctic per a ells era el fideu. Alguna pregunta? digues. No et sento. Sí, entre la mascareta i... Perdó? Ja. Hola. Hola. Molt interessant la intervenció. I quería preguntar què paper juega la actual globalització en la cultura culinària nativa de cada lugar? I la altra pregunta seria... La primera pregunta, sí. la pots... És que no et sento bé, no sé per què. Si no entens la pregunta. Sí. Quería preguntar qué papel juega la actual globalización en la evolución de la cultura culinaria nativa de cada lugar. Y la otra, ¿qué papel ha tingut? La globalización, mundialización. ¿La urbanización? Sí. ¿Urbanizar la sociedad? No, globalización. Ah, la globalización, vale. Mundialización. Y la segunda pregunta es si usted lo ve más como una ventaja o como bé, a veure, és un tema molt conflictiu, molt difícil de respondre, no és fàcil. Jo recordo fa poc un amic meu ja parlant, diu, jo si l'ou no és zero, no el menjo. L'ou, si no és el número zero, no el menjo, ni el compro. Bé, jo em vaig quedar pensant, dic, però a veure... Si tots només volem menjar a l'ou zero, és que la gent deixaria de menjar ous. I la gent pobra no es pot permetre menjar ou zero. I més a més, com produiríem tants ous zeros? Això si creiem que l'ou és zero, perquè posen zero, ara vés a saber el que és. Per tant, és un tema conflictiu. Vull dir, la globalització... pot semblar criminal en alguns aspectes, per exemple, el que es fan les grans multinacionals en acabar amb el petit productor, com coses amb polítiques que ha fet Monsanto, per exemple, a molts països del tercer món i sobretot del primer món, però al mateix temps, com vols alimentar tota aquesta població? Llavors, jo crec que ni una cosa ni l'altra. Hauria de ser més un problema de la humanitat col·lectiva portada a terme per organismes desinteressats i no per multinacionals. Aquí està el fallo.
Una multinacional és una assassina, perquè no tenen escrúpols. No ho sé, per exemple, què fan? Quines pràctiques fan? Ja no parlem de multinacionals. Una cadena de supermercats, que pot ser qualsevol, no? Vale? Van a un pagès que cultiva enciam, no? I el produeix, doncs, a la setmana 300 o 400 icebergs. Vale? Diu, mira, si produeixes, a quant vens l'iceberg? Diu, a 50 cèntims, que és car. Diu, vale, els comprem, però n'estem no 300, n'estem 3.000. Tu podries produir 3.000? Home, aquest preu? Doncs, diu, sí, jo puc produir 3.000. Llavors què fa? Es compra un tractor, que abans no tenia, contracta treballadors i comença a cultivar tot el seu camp iceberg. I quan ja ha fet aquesta inversió i comença a produir 3.000 icebergs a la setmana, doncs bé, la cadena diu, ja no volem iceberg. Com que no? No, no volem, perquè hem trobat un proveïdor que ens ven a l'iceberg a 10 cèntims, no a 50. Llavors, l'han matat. Llavors, l'obliguen a que vengui a 10 cèntims, perquè, clar, ell ha de vendre, perquè s'ha comprat un tractor, ha cultivat, ha contractat. Aquestes són les pràctiques fraudulentes i assassines, no? Criminals. Ara, augmentar la producció d'aliments al món és una necessitat perquè la població ho necessita. Digues. T'explico la idea que tinc. Les limitacions de menjar que tenen els jueus, m'imagino que corresponen a certes circumstàncies de quan va sortir la religió. Igual que els musulmans no poden menjar porc perquè en el moment que va sortir la religió era una carn que estava molt infectada i donava molt de problemes i llavors se va convertir en tradició. Si mos podries donar, no de tots, però de dos o tres aliments que estan limitats en raonament perquè és l'origen de la història. Sí, a veure, aquestes limitacions han existit sempre. Vull dir, penseu que tot el que és formalisme en les religions, formes en les religions, donen poder a les institucions. Quan més formes té la religió, més fortes, més poderoses les institucions d'aquestes religions. No? Això per una banda. Per una altra banda, doncs aquestes limitacions en el judaïsme són múltiples, són impressionants. Vull dir, si teniu curiositat, consulteu-lo o llegiu-lo i arriben a uns límits, dius, però ja frega el ridícul, no? En l'islam són menys, tot i que no sembla, però ho són menys, no? Com contribueixen? Doncs contribueixen en modificar una manera de fer i un plat. Llavors, per exemple, hi ha un embotit que es diu la farinata, que aquí no es menja a les illes, però a la península sí, i a Portugal és molt comuna, que és com una botifarra negra, però feta de farina. Sí. I això, clar, perquè els jueus, després de l'arribada dels Reis Catòlics i a la península, doncs els van perseguir, i llavors els conversos havien de provar que s'havien convertit al cristianisme. Per tant, què feien? Els que es diuen els marranos, marrano vol dir prohibit en àrab. Llavors, per això significa porc, perquè principalment el que estava prohibit era el porc, que era la carn més consumida, no?, a la península. Llavors, què feien? Havien de penjar xurís, havien de penjar embotits, com si fem veure que els estan assecant per dir, no, aquests són cristians, no són jueus ni són musulmans, no? Llavors van a idear fer un embotit a base de farina, d'acord? I ho penjaven allà, llavors podien passar. Per això hi ha la dita famosa, el castellà diu
convirtió más el jamón que la Santa Inquisición. Això és una dita famosa en castellà. Llavors, pot crear fenòmens d'aquests. I la veritat és que si mai teniu l'oportunitat d'anar a Astúries, Galícia o Portugal, proveu una farinata. I està boníssima, eh? És un embotit de farina. Però, per exemple, per què no es pot cuinar la llet en el mateix lloc que la carn? La llet no es pot cuinar en la mateixa vella que la carn? Sí, però això és no, això és portar les coses al límit. Mai es pot coure carn amb producte lacti, perquè es considera un incest. Perquè la llet és de la mare i la carn és dels fills de la mare. Llavors, barrejar la mare amb el fill és un incest. Això és el màxim d'absurd que arriba. Llavors, aquesta tradició, a Mig Orient s'ha arrelat, però fins i tot la comunitat cristiana, jo soc de la comunitat cristiana de Mig Orient, carn sí que en barregem amb llet, però peix mai. Amb producte lacti. Vull dir, el dia que mengem peix, no mengem producte lacti. Però això també és una adaptació, però és una adaptació lògica, també pel clima. D'acord? Perquè combinar producte lacti amb el peix en clima calorós pot crear indigestió perquè el producte lacti es fa malbé de seguida, no? Pensant que allà mengem molt amb iogurt i la beguda de l'estiu, per excel·lència, amb tots els àpats, és iogurt rebaixat amb aigua i sal. Llavors tu al migdia, en un agost o juliol de Bagdad, si menges un peix i després veus un got de iogurt, et pots sentar fatal. Però es manté. Són influències, però llavors les interpretes i hi ha moltes. Per exemple, no es menja cap au que planeja. Les aus que planegen no es mengen. Això l'islam l'ha agafat, també. No es considera peix el que no té escames. Tot allò que no té escames no es considera peix. Només poden menjar peix amb escames. Per tant, no mengen marisc. Però això és radical. Ara, jo conec jueus que li posa allà una llagosta de Menorca i se la menja encantat. No? Això és també, depèn del grau de radicalisme de cadascú, no? Cuines mediterrànies, que és sistemes de cocció. I és un tema que he anat cercant i tant i m'apassiona. És a dir, per exemple, el tandur, que és el forn aquest ara, va anar per tots els... va tenir èxit perquè energèticament és molt eficaç i a més, com que realment era una gerra i quan es feia foc i va i tant, els que ho van repartir per tot eren pobles nòmades. Yeah. I d'aquí, però m'estranya, per exemple, aquest tipus de forn no ha arribat a Mallorca, suposo que perquè diguem no arribava abans els forns romans o... Sí, Però aquest àmbit d'oix, pot ser el tipus de producte, per exemple, dels pans. Els pans de tàndol són pans que s'aperren, quan ja tenim els forns número 1 ja són pans que es poden fer la base, ja canviem de tipus d'aliment, de cocciós... Sí, sí. Sí, a veure, el tanur com a sistema de cocció, primer és el que ha dit vostè, però això es fa també amb el forn de pedra. Vull dir, primer fem el pa i quan ja, perquè n'està molta temperatura elevada, llavors quan ja comencem a perdre gas, per dir-ho d'alguna manera, llavors posem calç i això, no? O la butlleria també. I al final de tot, la carn i el peix.
Llavors, jo he vist aquí, no sé si a Mallorca s'ha fet o no, però jo he vist al centre de la península, a Castilla, doncs la gent portava el seu cochinillo, el seu xai, el forn de pa, i quan acabaven de fer el pa i ja havien fet les magdalenes, doncs fotien tot de safates amb xai, amb cochinillo, amb no sé què, al forn, i pagaven tant al forner al canvi de fer-ho. Doncs el tenor és un sistema de cocció perfecte, perfecte. Vull dir, tu penses que a casa meva la meva mare sempre havia tingut un tenor, sempre, tota la vida, i tota la vida ha fet el pa en tenor. I peix, i pinxos, i un plat molt tradicional iraquià és fer el peix amb tenor. Llavors segellen el tenor, perquè ho pots fer, perquè és de fang. Vull dir, el fang és una matèria boníssima per tot. Però aquí, a les illes, no ha tingut massa èxit. Potser ha tingut molt més èxit els utensilis de pedra que no pas de fang o de terracota, i també els de ceràmica. Per això el concepte de cocció de les illes és més el concepte de la tagine que no pas del tenur. A més, a la resta d'Europa el tenur entra com un instrument o un fogó per la metal·lúrgia, sobretot per treballar or i plata, i perquè es concentra la calor. Però aquí triomfa molt més el concepte de la tagine, i també la tagine ens permet això de cremar el mínim per aconseguir el màxim. Tu penses que la tagine, per exemple, tagine, tothom pensa que tagine és nord-africana, del Marroc. No, no. El que és la tagine en si mateix és una paraula grega. I sí, la tagine és una paraula grega, no és àrab. I la van introduir els àrabs al nord d'Àfrica, i els nord-africans van pensar, jo, això és boníssim. És com el Thermomix, doncs perfecte. Eh? I van fer seu. Aquestes coses no es saben, no? Això li dius a un marroquí i per poc et mata. Li dius que la tagine és una paraula grega, però és que ho és, perquè els grecs ja la feien servir, i abans dels grecs la tagine a Egipte es feia servir per fer pa. I tu pots fer pa perfectament en una tagine. Ara, tu ets cuiner? Sí, t'explico. Això és per ell, vosaltres no podeu. El mànec de la tagine no és rodó, no és una bola, és com un bol petit. Saps per què? T'ho explico, perquè això no ho saben ni els marroquins. És com un bol, perquè el secret de la tagine, que és fer poc foc i que el que hi ha dins es cogui amb els seus propis sucs. Això és molt important. Vull dir, tu no has d'afegir aigua, no, amb els seus propis sucs. Llavors, perquè el vapor que hi hagi dins de la tagine no s'escapi, per això es tanca i els bords van a dalt. Els llavis estan cap amunt i es tanca així. Llavors, tu vas posant aigua freda en aquell bol per refredar la capa, perquè el vapor torni cap a baix. Per això, no veureu si veieu una tagine que el mànec de la tapa és com una bola, està mal feta. Això no sap el que ha fet. Sempre té la forma d'un bol. Sí. Alguna cosa més? Sí, jo volia demanar si tenies qualque bibliografia o qualque cosa així per recomanar. No entès res. Un intensiu de mallorquí. Ah, parlo... Vídeo? Qualque llibre o qualque document. Llibres de cuina? No tant de cuina, sinó... No, de cuina no tinc, no. No de cuina, sinó una recomanació, llibre sociològic o històric sobre què és. No, pot semblar mentida, però a mi el que realment m'agrada és la literatura. Vull dir, m'agrada escriure literatura. Llavors, tinc, a part de l'Arrels Nòmades, tinc una novel·la que es diu El dol del Quetzal, que passa a Mèxic,
us la recomano, a mi m'agrada. I tinc altres col·laboracions, però quan escric m'agrada escriure la literatura. Sí. Ah, bibliografia. Estic sort, jo. Estic fatal. No és, el problema no és el mallorquí, sinó jo. Sí, a veure, que, si vols sobre l'origen i l'evolució de l'alimentació de la humanitat, hi ha diferents llibres. En anglès? Sí? Hi ha un que es diu... Origin and Evolution of Food, d'una tal Ray, que és un dels millors. T'agradarà aquest. Llavors t'explica des de l'antiguitat i per diferents regions i per diferents productes com han evolucionat. Després m'acaben de passar un, que és un totxo així, però això és per tenir-lo i anar consultant-lo, que és boníssim, que és com un diccionari d'entrades sobre el perquè de tota la química i física del menjar. Llavors tu agafa, per exemple, productes lactis. Quan fas formatge, què és el que realment està passant, tant físicament com químicament? És apassionant, apassionant. Quan fas iogurt, què és el que està passant? I t'ho explica d'una manera científica, però molt entenible, vull dir, molt... Es diu, em sembla que es diu Science in Food. Science in Food. Ara em mates, perquè clar... Ho pots enviar a mi després? Sí, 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 i li dones, sí. Alguna cosa més? Donem per acabat o voleu més? Donem per acabat. Gràcies.